Benvingudes totes a aquest webinar que l'agència ens ha preparat, que té molt bona pinta. I de part de la Carmen Cabezas, pues, fem una miqueta d'un speech de part d'ella, que ens ha enviat un vídeo perquè no li ha estat possible venir presencialment al webinar, i ens ha enviat aquest vídeo per donar-vos la benvinguda i presentar el webinar d'avui amb totes vosaltres. Bon dia, sóc la Carme Cabezas, sóc la secretària de Salut Pública i avui anem a parlar d'un gran tema de salut pública, com és l'obesitat i com podem prevenir-la. D'alguna manera, quan parlem d'obesitat, tenim que entendre-ho com un problema de salut pública, perquè és un problema que està determinat per factors estructurals de la nostra societat i del nostre món. Per exemple, per el sistema alimentari, un sistema alimentari molt ric en menjars processats, menjars que estan molt carregats d'energia amb poc valor nutricional. Al mateix temps, per un sistema de vida que està ple d'activitats, però que no ens deixa temps per fer una activitat física i que necessitem fer grans trasllats, però sense possibilitat d'incorporar en algunes ocasions l'activitat física en la nostra vida diària. Al mateix temps, sabem que hi ha grans determinants estructurals, per exemple, el nivell socioeconòmic, és a dir, les persones, per exemple, d'un barri de Barcelona tenen 9 vegades menys obesitat que les d'un barri d'una població veïna i només estan a 10 quilòmetres de distància. Hi ha factors com la disponibilitat de menjar, el preu dels aliments i altres condicionants, però també algunes de les coses que estan arrelades en la manera en què abordem l'obesitat. A vegades culpabilitzem a les persones que tenen obesitat i és molt important treballar en elles des d'una perspectiva d'ajuda. També intentar evitar aquestes costums, aquestes conductes que generen que posem en el menjar un valor i que és diferent al que en realitat té, que és proporcionar-nos l'energia que necessitem per la vida diària i proporcionar-lo d'una manera que també ens permeti gaudir d'aquest menjar tan bo que tenim moltes vegades en el nostre entorn. Però si li posem massa valor a l'aliment, si l'utilitzem com càstig o com recompensa, si fem que la vida giri en relació a les calories, al pes, etc., això pot condicionar la presència o l'aparició de trastorns de conducta alimentària, sigui obesitat, o sigui anorèxia, o sigui bulímia, o sigui alguna altra conducta. I avui anem a parlar-lo, a part de la Sarai Cuevas, que és la infermera i la representant de l'Associació d'Infermeria Familiar i Comunitària de Catalunya, i moltes vegades treballem amb ella en aquests temes. Doncs també el David Sánchez Carracedo, que és psicòleg i professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona i és també membre de la nostra taula de prevenció de trastorns de conducta alimentària i que ens ajudarà a reflexionar sobre ajudem o estigmatitzem a les persones amb obesitat i també a la Violeta Maicé, que és una dietista nutricionista de l'Hospital Clínic i que ens ajudarà a canviar el paradigma de com s'intervé per ajudar les persones que tenen obesitat o que tenen un excés de pes. Però és molt important que avui també comptem amb la opinió en primera persona d'una persona que pateix pues, aquesta situació i com ho viu i com pensa que podem ajudar-lo si vol la nostra ajuda, clar. I per a concloure i per a fer les conclusions tindrem a la Gemma Salvador, que és la nostra dietista nutricionista dintre de la Secretaria de Salut Pública, la CAP del nostre equip de dietistes nutricionistes. Res, espero que aprengueu molt, estic segura, i moltes gràcies per participar en aquest webinar. Bé, moltes gràcies a la Carmen Cabezas, que és la nostra secretària de Salut Pública de l'Agència de Salut Pública de Catalunya.
Moltes vegades dieu que se sentia de manera encapçallada, ho lamentem. Ens ha donat la benvinguda i ha presentat els ponents. Jo ara mateix tornaré a presentar. Ara comencem amb el David Sánchez, que és el psicòleg i professor titular del Departament de Psicologia Clínica de Salut de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens farà una introducció al canvi de paradigma del control de pes i l'estigma amb el reconeixement de l'obesitat com una malaltia crònica complexa, de complex abordament també, i ens donarà uns tips per fer aquesta petita formació que farem avui en el canvi de la narrativa i certes polítiques que hauríem de començar a canviar també des de la consulta. Endavant, David. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Volia en primer lloc agrair a l'agència per haver-me convidat a participar d'aquest seminari. Vaig a compartir pantalla. Es veu bé? Sí, perfecte. Estupendo. Molt bé. Com podeu veure, he posat de títol a aquesta presentació Obesitat, culpa i estigma. Canviem la narrativa. Per tant, la narrativa imperant o el paradigma tradicional de l'abordatge d'aquest problema és un paradigma que està, diguem-ne, en crisi, sobretot per les evidències científiques que han vingut a qüestionar les bases en les que sustenta aquest paradigma. De fet, aquest paradigma és un paradigma que podríem anomenar paradigma centrat en el pes, perquè fins ara tota la informació, els coneixements o les creences relacionades amb les causes de l'obesitat i amb l'abordatge de l'obesitat tenen fonamentalment a veure amb el tema del pes corporal. I veurem que aquestes dues característiques centrals d'aquest paradigma són, diguem-ne, les que més han estat en qüestió, posades en qüestió amb les dades més recents. No? Jo em limitaré a fer una revisió molt genèrica, citant alguns estudis molt importants, algunes revisions, però òbviament hi ha moltíssima literatura i allò que direm a la sessió d'avui, diguem-ne que no són dades anecdòtiques d'algun estudi puntual, sinó que són dades prou robustes, consolidades i, de fet, reconegudes per organismes internacionals de forma molt recent. No? Bé, el primer punt seria el focus del tractament de l'obesitat centrat en la pèrdua de pes, que és el focus tradicional del paradigma. Anem a veure algunes dades sobre què hi ha a l'evidència recent respecte a l'abordatge sota aquest plantejament. El psiquiatre Albert Stunker, nord-americà, va fer aquesta afirmació ja fa més de 50 anys, fa ja unes quantes dècades. Era una afirmació força, diríem, pessimista, no?, en relació a l'abordatge de l'obesitat sota aquesta perspectiva de la pèrdua de pes. No? I deia el següent: la major part de les persones amb obesitat no romandran en tractament, és a dir, no continuaran, abandonaran els tractaments. D'aquells que ho facin, la major part no perdrà pes o perdrà molt poc. I d'aquells que ho perdin, la major part ho recuperarà. Bé, aquesta afirmació que va fer l'Albert Stunker, la veritat és que dècades després hem vist que era totalment certa. O sigui, l'experiència que tenim sobre tots els tipus de tractaments que hi ha i s'han posat en marxa de tipus conductuals, centrats en canvi d'hàbits, convidats en tractaments farmacològics, etcètera, tots ells han fracassat a l'hora d'aconseguir pèrdues de pes sostingudes en el temps. Això és molt important, perquè, òbviament, molts estudis el que mostren és que quan les persones fan alguna dieta o comencen a combinar-ho amb algun tipus de pràctica d'exercici físic, d'activitat física, sí que perden pes a curt termini. Però el que és important és veure què és el que passa a llarg termini, en els estudis de seguiment a 4, 5, 7, 8 anys, fins i tot. I aquí el que es veu normalment és que el patró és que les persones acaben recuperant el pes i moltes vegades aquest pes que han perdut acaben incrementant inclús i es dona aquest efecte yo-yo, no?, cíclic de pèrdua i recuperació del pes, que també sabem que és un factor de risc cardiovascular especialment molt important. No? Comentarem algunes dades recents sobre aquest punt.
en relació a, diguem-ne, al tractament bàsic, no?, per la pèrdua de pes, que és la dieta, la dieta restrictiva. No entraré en tipus de dietes, qualsevol tipus de dietes que sigui de caràcter restrictiu que es faci servir per pèrdua de pes. Doncs, bueno, els estudis el que mostren és això, que als 8 anys, que són els estudis que han tingut seguiments més llargs, no?, la pèrdua de pes se situa en un 3-5% del pes corporal, que és, òbviament, significatiu des d'un punt de vista estadístic, però des d'un punt de vista de significació, rellevància, no?, és insignificant. Pensem en una persona que pesa 100 quilos, estem dient que després de 8 anys doncs, pesarà 97. No? Sí, ha perdut alguna cosa de pes, però la pèrdua de pes és realment molt petita. Però el que sí que és important és que aquests programes, aquests estudis que s'han centrat en el canvi de l'estil de vida, en les conductes relacionades amb la salut, el que observen és que quan es fan aquests canvis, tot i que la pèrdua de pes és insignificant, les millores en paràmetres de qualitat de vida, inclús vinculats a malalties, no?, vinculades al tema d'hipertensió, al control del colesterol, del sucre, etc., milloren de forma molt important. Això és una dada molt important, no ens centraré aquí, perquè, de fet, la Violeta després crec que tornarà a incidir en aquest punt. I hi ha algunes guies de pràctica clínica, com aquesta que cito aquí, que és una de les més recents, que és la dels metges i cirurgians bariàtrics del Canadà, que comencen a parlar de, que en lloc de parlar de pes normal o de pes saludable, que en adults entre 19, 20 i 25 d'índex de massa corporal, es comença a substituir aquest criteri pel criteri del the best weight, el millor pes, no? I aquest pes seria aquest que les persones aconsegueixen a llarg termini després de fer canvis saludables. O sigui, fixeu-vos que el canvi del focus és complet, no? O sigui, el focus es centra ara en el tema del canvi dels estils de vida. I el pes que aconsegueix aquesta persona després d'aquests canvis, bueno, l'anomenarem best weight o com vulgueu, però no és el més rellevant. El focus no és quant pes es perd, sinó si aconseguim millorar els estils de vida d'aquestes persones. Per què les dietes en general no funcionen? No ens centraré, però bueno, últimament ja, això ja fa molt de temps que es diu, però ja ara tenim estudis molt més precisos que mostren que hi ha mecanismes de regulació, sobretot de tipus biològic, de regulació del pes corporal i de les sensacions de gana i sacietat que estan controlats de forma homeostàtica per alguns paràmetres biològics que fan David, molt difícil. Sí? Disculpa un moment perquè tenim algun problema amb el so. Un segon, a veure si podíem pensar de posar-nos uns auriculars, potser, David? Perquè se sent fluix, o això diuen les companyes. I ara em sentiu millor? És que em sembla que no tinc auriculars aquí a mà. Em sentiu ara una mica millor? Jo ara sí, t'escolto molt bé. Vale. Sentia més lluny abans. Gràcies, David, perdona. Continua. Molt bé, continuo. Doncs això, aquest és un dels estudis més importants. Hi ha d'altres, però jo penso... Aquestes diapositives crec que després estan a la vostra disposició per si us interessa consultar algun detall més en específic. Per tant, en resum, en relació a aquest primer punt, el focus del tractament de l'obesitat hauria de ser el canvi de conductes de salut i la millora de la salut i la qualitat de vida, no la pèrdua de pes, si tenim en compte l'evidència científica més recent. Anem al segon punt, l'obesitat com un problema bàsicament de balanç energètic, aquesta concepció, no?, de que el problema d'obesitat és un problema que té a veure bàsicament amb el que la persona menja i el que la persona i la despesa energètica vinculada fonamentalment a l'activitat física que faci. No? Per tant, aquest paradigma situa la responsabilitat del problema de sobrepeso i d'obesitat en la persona. La persona és la responsable, és la culpable, per fer-ne servir un altre terme, del seu problema, perquè no menja bé o menja massa o fa poca activitat física o és una persona sedentària. Doncs aquest element també ha estat qüestionat de forma molt important. Això és molt evident. O sigui, el tema de la responsabilitat evident personal és atribuïda a l'individu, a la persona, està molt, molt estesa a la nostra societat. Aquesta és una imatge de l'última campanya que va fer l'Associació de Lluita contra el Càncer de Gran Bretanya al metro de Londres, on es veien doncs, aquesta simulació, no?, el que serien
tabac, no? Aquests advertiments, no? que hi ha en els paquets de tabac. No? En el fons, traslladen aquesta idea, no? que l'obesitat també és com una mena de vici, d'un problema que, bueno, està en l'individu i alerten que l'individu ha de fer quelcom per canviar el seu estil de vida. Aquesta és la visió tradicional que anem ara a qüestionar. No? O sigui, realment és tan senzill, és un problema només d'imbalança energètic, el problema de sobrepès i d'obesitat. Bé, aquests estudis, però, que són força evidents. Aquest és un estudi que va encarregar el govern britànic amb un grup d'experts que van fer un mapa de les principals, diguem-ne, variables i factors que estan podent influenciar d'alguna forma en els problemes d'obesitat. I van trobar més de 100. Aquí teniu una mica la xarxa, que a la següent diapositiva la podeu veure agrupada en diferents clústers i factors. No entraré en detall de cadascun d'ells, però penso que la fotografia és molt gràfica, no?, per veure que en realitat estem parlant d'una gran quantitat de factors que entren en lloc a l'hora d'explicar l'origen i les causes d'aquest problema de salut. I això també és vàlid per l'obesitat pediàtrica. Ja comença a veure revisions recents sobre les causes, no?, que s'identifiquen també en el desenvolupament de problemes d'obesitat en joves i en nens, i veient que el pool de causes és realment molt variat, on entren en joc variables de tipus biològic, genètic, però també conductuals, individuals, familiars, socials, econòmiques, etc. etc. Destacaré fonamentalment dos elements que penso que han estat força treballats i investigats en els últims anys. Un d'ells té a veure amb els mecanismes biològics que tenen a veure, per un cantó, amb la regulació de les sensacions de gana i saciedat i també amb el control del que seria el tema de la sobreingesta o la ingesta emocional, no?, que és molt habitual en persones amb obesitat, especialment en obesitats severes. I aquí, doncs, el que estem cada vegada veient de forma més clara és que no és una qüestió de manca d'autocontrol, de persones vicioses, que no es cuiden, que no tenen un control sobre la seva alimentació, sinó que realment els resulta molt difícil fer aquest control perquè hi ha mecanismes biològics molt complexos, com podeu veure en aquesta diapositiva, que fan molt difícil que aquesta persona pugui tenir una bona regulació d'aquests sistemes. I per altra banda tenim un factor que és molt important i del qual ens ha parlat a la seva introducció la Carmen Cabezas, i són aquests factors més socials, aquests factors de caràcter més estructurals, i que s'ha anomenat d'alguna forma ambient obesogènic, originalment es va fer servir aquest terme d'ambient tòxic, però que fa referència, doncs, a aquesta societat, no?, que vivim i aquest estil de vida global que tenim, en el qual, doncs, tenim un accés molt fàcil i ràpid a alimentació, a diversos tipus d'aliments, i aquells de menys qualitat, més rics en greixos saturats, en sucres simples, etc., són els que estan més a l'abast, són els més econòmics, els més accessibles, els més publicitats, etc. etc. I a més, els avenços tecnològics ens han convertit en éssers sedentaris. Tenim que fer un esforç especial si volem fer activitat física. No? I tot això està molt, molt vinculat també al nivell socioeconòmic, com bé ha comentat i introduït la Carmen Cabezas. Per tant, com deia aquest informe que va encarregar el govern britànic, és una frase que jo penso que resumeix perfectament aquesta idea, les causes de l'obesitat estan incrustades en realitat en un sistema biològic extremadament complex dins d'un marc social igualment complex. Cada vegada hi ha més autors importants i rellevants que reivindiquen la necessitat de qüestionar aquesta idea de la responsabilitat individual i de fer una difusió més acurada de la complexitat que implica realment les causes d'aquest problema. Per tant, l'obesitat no és un problema de balanç energètic, sinó que l'hauríem de definir com una malaltia crònica prevalent, complexa, progressiva i recidiva. Aquesta és una definició estreta de la guia de pràctica clínica que he comentat abans dels metges i cirurgians bariàtrics del Canadà. Però és que també, perquè veiem que aquesta és una idea força consolidada, la Comissió Europea l'any passat, o sigui, fixeu-vos que és una cosa molt recent, ha reconegut que l'obesitat és una malaltia crònica recurrent. Això és molt important, és una fita, jo penso, històrica, que ja a nivell inclús polític, perquè això tindrà les seves implicacions en el disseny de polítiques públiques,
per abordar aquest problema, que reconegui que l'obesitat és un problema crònic i, per tant, haurà de tenir el mateix abordatge o esquema que tenen la resta de malalties cròniques, molt més centrades en el tema de la qualitat de vida, en el tema de l'adaptació a les característiques i necessitats individuals de cada client, de cada pacient, etc. I no parlaré d'un tema que, òbviament, està també en lloc aquí, que no és només la creença, diguem-ne, que s'ha tradicionalment traslladat a la societat sobre les causes de l'obesitat, que hem comentat, no? Sinó que hi ha també un aspecte que té a veure amb l'ideal estètic i la pressió social que hi ha en la nostra societat, especialment occidental, en relació a l'ideal de bellesa. En aquest cas, hem posat el de la dona, en el cas de l'home seria prim i musculat a la vegada, i tot això fa que, diguem-ne, la pressió sobre les persones amb obesitat sigui doble, no? Sota el paradigma tradicional, pel tema de que és un problema seu, és un problema de responsabilitat individual, ha de perdre pes, ha de controlar la seva alimentació, la fractivitat física, i a més, perquè tenir un cos obès és una cosa lletja, és una cosa que és rebutjada, que no és estètica i que en la nostra cultura doncs, té aquest doble element de culpabilització. Parlem ara breument de les conseqüències que ha tingut aquest paradigma tradicional, no? De fet, aquí tenim una revisió sobre els efectes no intencionats o, diguem-ne, secundaris, no? Entre cometes, de les polítiques de salut pública. Aquesta és una revisió de totes les polítiques i intervencions de salut pública. Doncs una tercera part de tots els danys no intencionats té a veure amb les polítiques preventives de salut pública per l'abordatge de l'obesitat. Parlem-ne de la que, sens dubte, és la més rellevant i que més interès està despertant en el moment actual, que són tot el que podríem anomenar el tema de l'estigma o els prejudicis relacionats amb el pes. Aquí tenen els termes que es fan servir a la literatura científica, white bias, obesity, estigma, weight estigma. Bé, molt breument una definició. En què consisteixen aquests prejudicis? Doncs en creences consolidades i actituds negatives cap a altres persones a causa del seu pes corporal, que es manifesten mitjançant estereotips i o prejudicis i que podrien portar, podríem afegir, a discriminació, que de fet es dona a la nostra societat. I és molt important destacar també el que s'anomena la interiorització d'aquests esbiaixos. I és quan aquesta persona creu aquests arguments i es culpabilitza a si mateixa per no ser capaç de perdre pes, de controlar la seva alimentació, de fer més activitat física, etc. Veurem que aquesta interiorització hi juga un paper molt important en les conseqüències negatives associades. On es donen aquests prejudicis? Doncs pràcticament a tots els àmbits de la vida. Aquí teniu referenciats, això no són estudis concrets, sinó que són revisions sistemàtiques i metanàlisis, que mostren que la presència de l'estigma i dels prejudicis relacionats amb el pes està molt estès a la nostra societat. També a l'àmbit i específic i especialment a l'àmbit sanitari, com ara veurem, i el tema de les polítiques de salut pública, però també en altres esferes de la nostra vida. I és que hi ha hagut una creença fomentada des de l'àmbit sanitari, des de fa molts anys, de que potser aquest estigma i aquesta culpa motivaria les persones amb sobrepès per intentar fer quelcom, no?, i canviar el seu estil de vida. I això està totalment qüestionat. Les dades actuals el que ens mostren és que el que passa és tot el contrari. I veurem una revisió de quines són les principals conseqüències d'aquest estigma. Un increment dels episodis d'afartament. Aquestes persones normalment, com se senten malament amb aquesta culpa, moltes vegades una de les reaccions que tenen és compensar amb el que s'anomena ingesta emocional, no?, menjant, no?, amb episodis d'afartament, aquest malestar. Hi ha més símptomes de depressió i d'ansietat, això ja s'havia fa molt, es deteriora l'autoestima, s'incrementa la preocupació per la imatge corporal, hi ha una major percepció de, un major estrès fisiològic, sabem que l'estrès està relacionat amb moltes malalties, hi ha una reducció de la motivació de la pràctica a l'activitat física, perquè penseu que fer activitat física implica exhibir el teu cos amb poca roba, anar a una piscina a nedar, amb un banyador, anar a un gimnàs, amb un pantaló curt, i per aquesta por a mirades, a comentaris, a risques, etcètera, doncs la gent comença a perdre aquesta motivació per exhibir, per por a exhibir el seu cos i comença a tornar-se encara més sedentari si ja ho era.
Hi ha un increment de... S'observen aquestes persones que pateixen aquest estigma, acaben guanyant encara més pes, i aquestes persones que estan en programes de pèrdua de pes tenen més dificultats per mantenir aquestes pèrdues. Això és molt, molt rellevant i és un factor que s'ha detectat recentment. Aquestes persones posposen la cerca d'atenció mèdica perquè és un dels àmbits on s'ha observat que hi ha més presència d'aquest estigma. Les persones que tenen obesitat estan molt cansades d'anar al metge per qualsevol tipus de problema de salut, un mal de cap, el que sigui, i que automàticament, independentment del problema per al qual es consulta, el tema s'entra en el pes. Però és que vostè té sobrepès, obesitat, vostè hauria de prendre pes, vostè hauria de prendre pes. No? I les persones estan, diguem-ne, ja tan cansades d'aquesta situació que comencen a deixar d'anar al metge quan tenen algun símptoma d'algun problema de salut. I això sabeu que és molt greu, perquè, clar, la conducta de malaltia, és a dir, el demanar ajut quan tens algun símptoma és el primer pas perquè un possible problema de salut pugui ser detectat a temps i tractat de forma important. No s'estén, per tant, que els últims metanàlisis comencin a mostrar que les persones que pateixen estigma tenen major risc de suïcidi, especialment en joves, i també més taxes de mortalitat. A més, s'està veient que hi ha un doble cercle. O sigui, les persones que tenen obesitat pateixen 8 estigma, però a més, les persones que tenen aquest estigma de l'obesitat per totes les variables que t'havien de comentar tenen un risc d'incrementar el seu pes corporal i desenvolupar obesitat. Hi ha un cercle viciós entre aquestes dues variables. De forma que experimentar estigmatització pel pes s'està convertint en un element que contribueix a empitjorar el problema d'obesitat i a crear barreres addicionals per al canvi efectiu i saludable del comportament. Hi ha models ja, que inclús intenten explicar com es relaciona tot això amb l'estrès, amb el canvi de conductes específiques, amb variables de tipus biològiques. No entraré aquí, penso que és un tema ja més de detall, però si estan interessats en consultar aquesta informació, aquí ho poden fer. Què passa amb la interiorització d'aquests prejudicis? Doncs, es pot veure que, independentment d'aquestes variables que veuen aquí, l'índex de massa corporal i les experiències d'estigma, la interiorització s'associa a tots aquests problemes. No? Alguns de caràcter més psicosocial i altres de caràcter més mèdic, més pròxim. I aquestes dades comencen a trobar-se en el nostre entorn més proper en mostres molt significatives i estudis molt importants, com aquest que s'ha publicat l'any passat, amb un estudi de pràcticament 14.000 adults que estaven en programes de pèrdua de pes d'Austràlia, Canadà, França, Alemanya, Gran Bretanya i Estats Units. I el que es veu és que, en general, les persones que interioritzen aquest estigma pateixen més, especialment aquests problemes que veuen aquí. No? Mengen més com a resposta a l'estrès percebut, han guanyat més pes a l'últim any, tenen menys sensació de control de la seva alimentació i de la seva activitat física, més percepció de vivència d'estrès, una pitjor imatge corporal i, en general, una pitjor qualitat de vida relacionada amb la salut. Aquest mateix estudi s'ha fet amb aquests 14.000 adults i s'ha recollit informació sobre les seves experiències d'estigma, específicament en professionals sanitaris. I si aproximadament un 60% d'aquesta població informa que han patit experiències d'estigma en general, 2/3 parts d'aquestes experiències d'estigma les han viscudes a un entorn sanitari, parlant amb algun professional sanitari. I el que ens informen aquestes persones és que fan més evitació sanitària, el que dèiem, no van a demanar ajut a un especialista quan tenen algun problema de salut o algun símptoma, se senten més jutjats pels seus professionals, tenen una menor freqüència de controls rutinaris de tot tipus, se senten menys escoltats i, en general, tenen una pitjor valoració de la qualitat de l'assistència sanitària. Què passa amb els joves? Amb els joves, especialment amb els adolescents, hi ha menys estudis, però els pocs estudis que tenim ens mostren que els resultats són força semblants, especialment acusats en el cas de les dones, de les joves, i de les joves adolescents. Bé, ja per terminar, uns breus suggeriments basats en, diguem-ne, les recomanacions internacionals que es comencen a fer en relació amb aquest tema. No?
Diguem-ne que el resum és que el paradigma aquest centrat en el pes, en realitat, si ens hi fixem, no està ajudant. No? Quan demanem a una persona que intenti modificar el seu pes corporal, que faci alguna dieta, que intenti perdre pes, l'estem ajudant o en realitat estem estigmatitzant-lo més i contribuint a que la seva salut encara empitjori més? Aquesta és una pregunta que ens hauríem de fer i que penso que és central, no?, per la reflexió d'aquest seminari. Canviem llavors la narrativa. Quines són aquestes experiències, aquests suggeriments que s'estan fent en el moment actual? Doncs veurem alguns dels més importants, de forma simplificada. Per un cantó tenim que la pròpia Organització Mundial de la Salut ha fet un informe que va publicar recentment sobre el tema de l'estigma del pes. És un informe força complet que recull moltes dades, especialment de tipus epidemiològic, sobre la presència de l'estigma en l'àmbit europeu i el seu impacte sobre temes de salut, qüestions que hem comentat aquí, i fa una crida a la necessitat d'abordar aquest problema i reduir l'estigma d'alguna forma. Tenim la Comissió Europea, que això, insisteixo, des del punt de vista, diguem-ne, polític, o sigui, que hi ha un organisme polític tan important i influent com la Comissió Europea, reconeixi, no, d'alguna forma, que l'obesitat és una malaltia crònica recurrent, és un pas, sens dubte, molt important en canviar aquesta narrativa. Tenim aquesta guia que havia comentat, que he comentat en diferents ocasions al llarg d'aquesta breu presentació, i que aquí poden veure algun detall més. És una guia de pràctica clínica per abordatge d'obesitat en adults, elaborat per aquesta associació de metges i l'associació Obesity Canada, que és una associació sense ànim de lucre molt, molt important a nivell internacional. No? Que per primera vegada en una guia de pràctica clínica de metges es reconeix que l'obesitat és una malaltia crònica, prevalent, complexa, progressiva i recidiva. Això és un avenç també molt important, inclús en relació a, per exemple, l'última guia de pràctica clínica d'aquest mateix grup, que encara no hi havia aquest reconeixement. Per tant, les dades són prou rellevants com perquè es faci aquest canvi. No? I molt important, mirin el que diu aquesta guia. No? Es canvia l'enfocament del maneig de l'obesitat cap a la millora dels resultats de salut centrats en el pacient, en lloc de solament la pèrdua de pes. Insisteixo que després la nostra companya, la Violeta, tornarà a incidir en aquest punt. Tenim també una guia que va elaborar un grup específic del Parlament Britànic pel tema de com fer una comunicació positiva sobre obesitat i que ha tingut una influència força important en una de les guies més importants que s'han publicat sobre aquest tema recentment, de fa un parell d'anys, al govern de l'Austràlia Occidental. Que comentaré molt breument perquè penso que resumeix perfectament algunes de les idees més bàsiques en relació amb com abordar el tema de l'estigma. No? Hi ha 8 àmbits específics on es fan recomanacions. La primera té a veure amb aquests missatges que traslladem, de vegades excessivament simplistes i reduccionistes sobre el que és l'obesitat i les causes de l'obesitat i molt centrats en la responsabilitat de l'individu. És necessari que els nostres missatges canviïn completament i que donem una visió molt més acurada de la complexitat d'aquest fenomen i d'aquesta idea de que és un fenomen crònic, no? I que, per tant, requereix d'un abordatge totalment diferent. No? El tema de reduir la culpa, l'estigma, això és imperiós, és molt necessari a tots els àmbits. Una forma de fer-ho és començar a canviar, i això està molt reivindicat per moltes associacions de pacients, el llenguatge, la forma que parlem de les persones que tenen obesitat, no? Cada vegada es recomana més fer servir aquest llenguatge d'on la persona primer. No, no parlem d'obesos, sinó parlem de persones amb obesitat. De la mateixa forma que no parlem de cancerosos o d'acidosos, sinó de persones que tenen càncer, persones que tenen sida, persones que tenen una malaltia. No? Doncs comencem a canviar també el nostre llenguatge perquè és molt important. I això també en relació a temes de salut pública. No? Desgraciadament, moltes polítiques de salut pública de l'obesitat fan servir un llenguatge, de vegades, fins i tot bèl·lic, no? És molt, molt, molt habitual, no? Guerra a l'obesitat, no? Coses d'aquest tipus, no? I es recomana cada vegada més que fem servir un llenguatge més científic, més neutral, doncs, prioritat sanitària, per exemple. El llenguatge és important, ajuda a construir, no?, les narratives i són elements que s'han de tenir també en compte. El tema de les imatges, això és molt important, té a veure amb els estereotips. La necessitat de que quan s'informi i es parli de persones amb obesitat, fem servir imatges que siguin respectuoses, que no
perpetuïn aquests estereotips tradicionals. I, de fet, en tenim biblioteques accessibles, gratuïtes, on podem trobar moltes d'aquestes imatges de persones que tenen sobrepès o obesitat i que estan fent activitat física, que cuinen, que fan activitats saludables, que són estimats per persones properes i que poden fer-se servir també la nostra comunicació quan parlem d'obesitat. És molt important també el tema dels ambients. Recordem el que dèiem abans dels factors estructurals, no? De com l'ambient, l'entorn que ens envolta també té una repercussió molt important. Per tant, mostrem també aquest component quan parlem d'obesitat. Imatges de supermercats, de publicitat d'aliments massiva, no? per veure i entendre també que l'ambient, que l'entorn hi juga un paper molt important, no? En aquest problema. Trencar amb els estereotips i promoure la cerca d'ajuda, no? Que en aquestes persones, si comencen a tenir aquesta tentació de retrasar la cerca d'atenció sanitària, doncs que vegin que no, que això està canviant i que demanar ajut és molt important quan tenen qualsevol mena de problema de salut. I finalment, per acabar, citaré aquest estudi que s'ha publicat també molt recentment. Ja podem veure que la major part d'evidències són molt recents, alguna dels últims 3-4 anys, que aquest és un consens internacional que s'ha publicat a aquesta revista, Nature Medicine, que és una revista molt important i molt influent, i que està signat per més de 80 organitzacions internacionals, on hi participen les revistes científiques vinculades a l'estudi de l'obesitat més importants a nivell internacional, centres hospitalaris, organismes, fins i tot una comissió del Parlament Britànic, i que d'alguna forma és un consens, no?, d'una sèrie de punts de què s'ha de fer per reduir l'estigma i la necessitat de reduir aquest estigma de l'obesitat en la nostra societat. I com que estem en un seminari adreçat a professionals sanitaris que treballeu en l'atenció primària, doncs destacaré alguns punts que especialment estan adreçats al tema sanitari, no? En primer lloc, la formació dels futurs professionals. O sigui, s'ha de garantir que en l'ensenyament formal dels futurs professionals sanitaris s'informi adequadament sobre les causes de l'obesitat, els mecanismes implicats en el desenvolupament i el manteniment d'aquest problema i els tractaments efectius i aquest canvi de paradigma a l'hora d'abordar el problema d'obesitat, no? I que això s'incorpori als plans d'estudi estàndard dels futurs professionals. I també els organismes professionals i responsables de supervisar la pràctica professional al nostre entorn, no? Han de fomentar, han de facilitar i han de desenvolupar mètodes per certificar el coneixement d'aquesta situació, d'estigma i del seu impacte i dels seus efectes, juntament amb habilitats i pràctiques lliures d'estigma. O sigui, és molt important que els professionals sanitaris tinguin un coneixement de l'impacte que això pot tenir en els vostres pacients, en els vostres usuaris, i que, d'alguna forma, aquesta situació canviï amb la finalitat que tots al final pretenem, no? I és millorar la salut i la qualitat de vida d'aquestes persones que assistim. Bé, és una presentació molt documentada amb evidències molt recents, insisteixo, moltes d'elles revisions importants. Si tenen interès en consultar alguna d'elles, les tenen a la seva disposició a la presentació. I això és tot per part meva. Estaré a la seva disposició si volen fer qualsevol comentari o pregunta al llarg del seminari. Moltes gràcies. Moltes gràcies, David. Ha estat molt interessant. M'ha quedat molt clar, menys a mi, el tema del canvi del llenguatge, que crec que és molt necessari. De fet, estem canviant el llenguatge en moltíssims altres foros i en aquest, evidentment, queda molt clar. El tema de la formació futura, també moltes gràcies per afegir-ho, perquè ara estem molt engrescats aquí a la primària amb el tema de la incorporació de les dietistes nutricionistes a les nostres vides, i el rol és molt important d'incorporar, i també ens estan fent tot aquest acompanyament en la formació i la redacció de documents i de la millora de la nostra atenció a la primària, que també estan aquí, quasi gairebé totes les nutricionistes que deuen estar a la primària ara noves, també, a les infermeres i les metgesses i metges també. Jo crec que és molt, molt interessant. Hi ha una persona que demana, si podria estar un moment, una imatge de les persones amb obesitat fent esport, que has posat un enllaç, i bueno, que si ho podíem posar en algun moment, si no al final de tot ho podem, o com ho consideri, David. Sí, un segon. També no patiu, perquè tot això es penjarà a la web, la presentació i el webinar, i es podrà recórrer a les imatges. És aquesta diapositiva.
Moltes gràcies, David. De fet, si aneu a aquesta guia, aquí em sembla que hi ha links directament al PDF que podeu accedir a aquestes biblioteques. Perfecte. Gràcies per l'aportació. Ara comentar als panelistes i als companys que estan tots connectats, que estan aquí atenent el nostre webinar, que poden continuar enviant les preguntes aquí pel xat, que abans no ho he dit, però que ja hi ha gent que ja està comentant cosetes. Ara passarem amb la Violeta. Farem una presentació així. La Carmen l'ha fet abans, però hi ha gent que no l'havia pogut sentir. La Violeta és dietista nutricionista de l'Hospital Clínic de Barcelona i forma part de la coordinació del grup de treball de l'abordatge comunitari de l'obesitat, del CALSBE, del Clínic, i ens comentarà els nous enfocaments a l'abordatge nutricional de la consulta, que són molt necessaris. Ens explicarà ben bé amb quatre també i bones idees d'estratègies centrades en la intervenció i l'avaluació basada en aquest canvi de paradigma que ens ha explicat també en David. I buscarem, bueno, si aquests canvis els podem fer sostenibles i basant-nos en l'entrevista motivacional que a totes ens sona i tenim expertesa, com a eix de la nostra intervenció al llarg de termini, si pot ser, perquè bueno, aquests canvis han de ser a llarg termini, si no, no farem gaire cosa. Tenim molt en compte això, que totes les persones que atenem són molt diferents. I aquesta presentació que ens farà la Violeta també ens dona unes quantes dades sobre la importància de l'adherència i el nostre impacte com a facilitadors de la consulta. Gràcies, Violeta. De res, moltes gràcies. Jo també volia agrair al departament que bueno, hagi comptat amb nosaltres i personalment per l'oportunitat de compartir amb vosaltres algunes reflexions sobre l'abordatge d'aquesta patologia, l'obesitat. Com ha dit el David i extraït no, de les guies clíniques, sabem ja i s'ha posat de manifest que la obesitat és una malaltia crònica, complexa, progressiva i recidivant. I sabem també que les persones que viuen amb obesitat pateixen prejudicis i estigma i això té un efecte directe en l'augment de la morbimortalitat que va independentment del pes. I si bé és cert de que tots aquests anys hi ha hagut avenços substancials en el que respecta a l'epidemiologia, en els determinants, a la fisiopatologia, també a l'avaluació de la persona i sobre algunes tasques a fer per prevenir i tractar l'obesitat, encara queda, i crec que estem en aquest camí, en aquest punt, aquest pont, un canvi d'enfocament terapèutic cap a la millora dels resultats de salut centrats en els pacients. I com deia David, en lloc de només centrar tot això en mesurar o en un aspecte simple com és la pèrdua de pes. Tenim diversos estudis, a part de les guies clíniques, que han tingut interès o s'han centrat en conèixer aspectes de la relació entre pacients i terapeutes envers aquesta malaltia. Aquí tenim l'estudi Actions que ha estudiat una mica sobre les percepcions sobre l'obesitat i les barreres per la seva cura i una mica aquesta dada volia compartir amb vosaltres, que de la majoria de persones amb obesitat i també dels professionals en blau, la majoria pensen que és una malaltia crònica, però fixeu-vos en les persones amb obesitat, només un 68% considera que és una enfermedad crònica. O sigui que encara tenim treball en transmetre aquesta idea i fundamentar-la, no? També l'estudi Action, que com deia, s'ha fet amb professionals de la salut i amb persones amb obesitat, eren com 1.500 pacients i 300 professionals, ha volgut conèixer una mica més sobre aquestes actituds davant de l'obesitat i han preguntat o han posat de manifest certes sentències i després aquí en barres teniu en tronxa quants pacients estan d'acord amb aquesta sentència i en verd quants terapeutes estan d'acord amb aquesta sentència, no? Fixeu-vos que aquesta primera, bueno, semblava interessant, com el 80% de pacients consideren que són completament responsables del maneig del pes, del seu pes, mentre que només un 19% de professionals consideren que això depèn única i exclusivament del pacient. També un altre aspecte important que em sembla que val la pena comentar és
Quant de responsable és el professional perquè la persona perdi pes? Bueno, els professionals pensem que som molt responsables d'això. El 80%, més del 80% de terapeutes pensen que això és competència nostra, però només un 31% de pacients pensa que és, depèn del terapeuta només. No? I bueno, és curiós veure aquesta diferència. I després, en referència per baixar pes, no? Què he de fer? La sentència o la frase era he de canviar el meu hàbit alimentari, tot el meu estil de vida, totalment per poder perdre pes. I en aquest cas, un 80% de pacients, de professionals, pensen que això és necessari, és així, versus un 55% de pacients que pensen que per baixar pes necessiten fer un canvi complet, substancial del seu estil de vida. Penso que conèixer aquestes actituds, aquestes creences, és important i per això la importància de centrar en el pacient, el tractament, l'abordatge, per conèixer quines són aquestes característiques que perquè al llarg del tractament intervindran, o sigui, tenen interacció les creences, el valor del pacient tindrà interacció amb com es desenvolupi aquest acompanyament, aquest canvi d'hàbits, no? També em semblava interessant veure que, bueno, els sentiments, no, sobre les seves discussions amb els metges o terapeutes sobre el seu pes, bueno, tenen actituds positives i negatives i un 46% de pacients ho viuen positivament i, bueno, l'altra meitat ho viuen més negativament. O sigui que hem de preguntar i intentar que tots ho visquin positivament, és clar. I per això, i ja parlar en David d'això, la comunicació és molt important, la comunicació ha de ser sensible i ha de mostrar, transmetre suport. I per això necessitem originar un ambient favorable, que és clar, es tracta de parlar com cal, parlar bé, però no solament amb els pacients, sinó entre nosaltres, els terapeutes. Hem parlat del llenguatge, però també fer mesures antropomètriques en un ambient respectuós i tenir un equipament, unes instal·lacions adients perquè els nostres pacients estiguin còmodes. Volem que vinguin, volem que torni i per això tenim que crear, originar aquest ambient favorable. En quant a estratègies de comportament efectives que afavoriran aquest canvi d'hàbit, s'han descrit moltes i, de fet, utilitzem moltes aquí en la pràctica clínica. Si bé és cert que l'atenció ha de ser contínua i centrada en el pacient, també tenim que afavorir aquest establiment dels objectius, la capacitat de transferir habilitats per resoldre problemes, saber o poder ajudar els nostres pacients a resoldre problemes i controlar els estressors i els estímuls que originen una conducta, doncs, no afavoridora. Necessitem conèixer el seu sistema de suport, conèixer la conducta que ells tenen quan estan sota aquests estressors, també conèixer, bueno, les habilitats d'autocontrol i automaneig que tenen per fer front al seu dia a dia o aquell aspecte que saben que han de modificar de la seva alimentació o de l'estil de vida. Podem parlar amb ells per conèixer quina és la millor estratègia de restricció calòrica que permeti d'alguna manera afavorir aquesta alimentació més saludable i, bueno, programar, no, el canvi de l'estil de vida enfocant també l'activitat física, recomanant d'una manera també més individualitzada i que vagi més enllà de sortir a caminar, no? Perquè potser amb una pregunta com què és l'activitat física per tu, lograrem més, no? Aconseguirem més beneficis que no donant el missatge directament. Sigui que siguin les estratègies, que no les discutirem aquí en aquest seminari, el que sí sabem és que necessitem generar aquesta adhesió a quelcom que sigui bo pel pacient. I això ho aconseguirem si som capaços de crear aquest ambient favorable que passa per la nostra formació, el nostre llenguatge, l'ambient, la creença, les nostres bases de lo que considerem que és aquesta patologia. I després,
és important considerar que tots els pacients responen diferent a tots els abordatges terapèutics. Sí? Aquí tenim la variabilitat intraindividual e interindividual a les diferents opcions terapèutiques. Tenim què passa, qual és l'evolució de ponderal tant per les persones quan perden pes quan, i recuperen com aquells que perden pes i no ho recuperen de la intervenció conductual. Fixeu-vos en aquesta gràfica de la meva esquerra com hi ha una variabilitat molt gran, les persones responen de manera diferent a la mateixa intervenció, el mateix quan donem propostes d'activitat física als pacients, quan incluïm el nostre pacient en un programa d'activitat física reglada, veieu que la diferència, la pèrdua de pes és ben variable i també amb la cirurgia bariàtrica. Aquí teniu aquests puntets, són diferents progressions de trajectòries de pes després de la cirurgia bariàtrica i com veieu, són diferents entre ells. O sigui que no responen tots igual. Això mereix que centrem aquesta intervenció, sigui la que sigui, en el pacient. I per això també extret de les guies canadienses de tractament de l'obesitat en adults, tenim aquest esquema que orienta sobre com tenim que abordar el pacient amb obesitat. Sempre demanar permís per parlar del seu pes, per discutir aspectes que no podem donar per suposat que és el que venen a fer, sinó que la idea és demanar aquest permís per parlar del pes. També avaluar la seva història. Òbviament, venen després de diversos intents de pèrdua de pes i això és molt positiu perquè tenim experiència i necessitem conèixer aquesta experiència perquè sens dubte ens servirà de punt de partida i ens donarà molta informació sobre com responen als tractaments. Necessitem valorar, contemplar juntament amb ells quin serà el maneig nutricional, exercici, conductual, per després posar-nos d'acord en quins seran els objectius que poden sortir de tota aquesta revisió, de tot aquest patient journey que estem proposant, per després poder ser capaços d'ajudar els nostres pacients a superar les barreres que hagin identificat en tota aquesta trajectòria. Encara tenint en compte tot això, sabem que l'important serà focalitzar en canvis cap a un estil de vida saludable basat en els valors del pacient i no evitar centrar exclusivament en el pes tot aquest suport que des del centre de salut li donem. De fet, molts cops no els pesem als pacients i ells mateixos s'assombren. Diuen, avui no em peses, llavors el que fem és dir-li, si tu vols, sí. Vols pesar-t'hi, no? No és el que venen a fer, perquè si no, és normal que es sentin malament, venen a ser jutjats, no? I això és precisament el que volem evitar. Per una mica il·lustrar els beneficis de menjar sa, que de fet és l'objectiu en aquest tractament, us volia transmetre tota la investigació i evidència generada dels estudis que han considerat la dieta mediterrània com el Perdimet Plus, que s'han fet aquí en el nostre medi i que han canviat al món les recomanacions alimentàries. Sabem que l'adherència a la dieta mediterrània és positiva i és l'objectiu per nosaltres, per aquests pacients, que aconsegueixin focalitzar en canviar la seva alimentació, assegurant el menjar sa, l'alimentació saludable, perquè sabem que aquest tipus d'alimentació, i això s'ha també publicat en estudis d'elevada rellevància científica, sabem que menjar sa, patró de dieta mediterrània, produeix una reducció en la incidència d'enfermedat cardiovascular i que això era independentment del pes. O sigui, tenir com a objectiu o proposar com a objectiu el assegurar o seguir un patró alimentari saludable ja té beneficis clars per la salut que són independents de la pèrdua de pes. I també per il·lustrar
aquesta discussió que hi ha hagut des de més de 50 o 60 anys sobre quina dieta és la millor per baixar pes, us ensenyo aquest estudi del Danziger, que m'ha agradat molt ja quan va sortir en el 2005, perquè incideix en que dona igual el tipus de dieta que segueixi el pacient. Aquí estan comparant aquests quatre tipus de propostes nutricional dietètiques diferents, la dieta Atkins, la dieta Zone, la dieta Weight Watchers i la Ornish. I mireu, la pèrdua de pes és variable. Aquí, amb la dieta Atkins, hi ha persones que guanyen pes i hi ha altres que perden més de 15. I el mateix passa amb totes les dietes. Cada icono d'aquests és una persona. O sigui que dona igual el tipus de dieta que faci el pacient. El que és determinant a l'hora d'aconseguir la pèrdua de pes és aquesta adherència a la dieta que estigui proposada o fent la persona. O sigui que el número de vegades que hagin vingut a veure'ns o el número de sessions a les que hagin participat, això sí que determina la pèrdua de pes i no el tipus de dieta. O sigui que això ens fa pensar en quant d'important és l'adherència del pla terapèutic que portem amb el pacient en el tractament. I per això sabem, perquè fa molt que s'està generant aquesta evidència, que el programa d'atenció contínua ha d'estar centrat en el pacient. Sabem que un enfocament terapèutic sense prejudicis serà la base d'una bona relació entre pacient i terapeuta, i això ho podem portar a terme mitjançant l'entrevista motivacional. També sabem que nosaltres, els professionals de la salut, i sobretot atenció primària, juga un paper importantíssim, determinant. Són la via qui acull, no?, el pacient, la via d'entrada per tots els programes dels quals podem abastir o proposar. I, a més, perquè en aquesta relació pacient-terapeuta s'ha de veure com una oportunitat, no?, per empoderar l'educació del pacient i, bueno, donar-li suport en el seu camí pel maneig d'aquesta malaltia. Sabem que l'entrevista motivacional ens fa tenir una millor relació amb els pacients, és un bon model per comunicar-nos. Sabem que està basada en la col·laboració entre terapeuta i pacient, evita la confrontació. També sabem que ens ajuda a empoderar el pacient, a donar-li informació de qualitat i que això sigui utilitzat per ells per desenvolupar estratègies que siguin, bueno, positives per la seva trajectòria, i també afavoreix l'autonomia, no? Evita l'autoritat. O sigui, el terapeuta no és més que el pacient. Terapeuta i pacient estan a un mateix nivell. I això és una aliança establerta que ha de continuar d'aquesta manera. I aquesta actitud terapèutica és important. És important perquè pot anar contra el canvi o favorir el canvi. De forma que si nosaltres fem recomanacions prescriptives, donem el paper de dieta, consells dirigits, suposicions o fem amenaces, això enfatitzarà la conducta actual i no farà que el pacient evoqui, no tingui el desig de canvi. Per l'altra banda, si nosaltres fem preguntes obertes, si fem o logrem que el pacient faci afirmacions automotivadores, si el fem reflexionar sobre el teu entorn, sobre els seus objectius, sobre el que ha fet fins ara, això sí que afavorirà el canvi i això és la direcció que hem de prendre per tenir una bona relació i poder ser exitosos en el tractament. I, entre altres, també quan parlem d'adherència, cal mencionar quins són els factors que condicionen, no, aquesta adherència. I fixeu-vos que això és d'un report d'adherència que ha tret l'OMS fa quasi 20 anys, on deia o manifestava que l'adherència era un fenomen multidimensional i que no és tot culpa del pacient si té o no té adherència a la nostra proposta o al tractament. De fet, factors relacionats amb el pacient hi ha només un, i ni tan sols és el més important. També
perquè condicionen l'adherència, hi ha altres aspectes que depenen de nosaltres, l'accés al tractament, la formació mèdica, que és inadequada tant en nutrició com en obesitat, als metges, a tots els professionals de la salut en general, o el reconeixement lent entre els proveïdors d'atenció mèdica de que l'obesitat requeriria un tractament a llarg termini, com ha passat amb el tractament de la diabetis, per exemple. I també la manca de programes d'estils de vida que siguin efectius, accessibles a tothom i a un cost, no?, que tothom es pugui permetre. O sigui que això ho hem de tenir molt en compte. Tots som responsables de la falta d'adherència, si és que és el cas. I després, que coneixent la perspectiva del pacient ens permet fer una mirada diferent. Ens permet conèixer necessitats no cobertes, perquè clarament ja ara en els programes que oferim hi ha necessitats no cobertes, per això tenim el resultat que tenim, amb, no? No nosaltres, el món en aquest tipus d'abordatge, i que a més ens apropa l'impacte real de la malaltia en la vida quotidiana. Sens dubte forma part de la solució i generarà confiança al pacient. I uns punts de reflexió sobre per què que justifiquin la presa de decisions compartides. Bueno, les preferències dels pacients difereixen de les dels terapeutes i, per tant, si els terapeutes decideixen pels pacients, els pacients probablement no obtindran el que volen. També les preferències dels terapeutes varien entre terapeutes. Per tant, si decideix el terapeuta, dependrà del terapeuta que un tingui perquè li vagi bé o malament, no? I també que les preferències dels pacients també varien, no? Varien entre ells, no volen tots el mateix, també sabem que no respondran el mateix, amb el mateix tractament, o sigui que necessitem conèixer o formar part d'aquesta decisió, fer que el pacient formi part d'aquesta decisió compartida. I per això hem de preguntar al pacient el que necessita. Des de fa un temps, aquí, a càrrec del doctor Joan Escarravil, hem desenvolupat l'espai d'intercanvi d'experiències del pacient, el Living Lab, i és un lloc, un espai per involucrar el pacient en totes les decisions, no només de dissenys de programa, però també d'avaluació d'aquests programes i de l'elaboració de les guies clíniques. De fet, les guies clíniques de les que parlava en David també hi han intervingut pacients per veure si estava en sintonia, no?, amb els que ells sentien. O sigui que, per concloure, diem que l'entrevista motivacional permet generar un ambient favorable al canvi i fomentarà l'adherència terapèutica, que és important, és base del tractament. També que els canvis favorables en l'alimentació tenen clars beneficis per la salut, més plantejat com una alimentació saludable, propera, com és la dieta mediterrània. Conèixer bé la dieta mediterrània, saber, no?, què s'entén per dieta mediterrània. I després necessitem el desenvolupament i l'adquisició de competències per part dels terapeutes, perquè això permetirà materialitzar aquest canvi en el model assistencial que necessitem i que estigui centrat en el pacient. I després que l'experiència de la pacient afegirà valor a la transformació dels programes d'obesitat, seguint amb aquesta frase d'Einstein, no?, que una mica és això, no podem resoldre problemes amb la mateixa mentalitat que vam tenir quan les vam crear. I amb això també acabo i quedo pendent dels vostres comentaris. Moltes gràcies, Violeta. M'ha encantat, a mi personalment. Ara, el que deies d'aportar valor, en quin millor moment que ara que aportar el valor de l'experiència d'una persona amb obesitat, que ara us presentaré com a tercer panelista. És important que ho tingueu en compte, que aquest cop hi ha una persona que pateix obesitat i l'hem sumada en aquest webinar, que crec que és una cosa molt, molt imprescindible al nostre dia a dia, no? Pensar en la seva opinió i en com se senten ells, no? I com viuen ells la malaltia. Farem una petita breu entrevista a una persona amb obesitat, que és el Santi Mas,
que és atès aquí al nostre centre, que és el CAP i Baix Mar de Vilanova i la Geltrú, que ve acompanyat de la Ruth Pérez, que és una infermera del centre, que és la seva infermera referent, i ara us deixo amb ells, que en una mica de brevetat ens faran 5 cèntims de com viuen la malaltia. Gràcies. Bon dia, sóc la Ruth, soc infermera. Aquest és el Santi, és pacient meu. Ve tot sovint a la consulta per molts motius. Sí. Un d'ells és perquè pateix obesitat i bueno, portem un seguiment. I res, com ho vius tu, Santi? Bueno, doncs, a veure, com bé dius, vinc sovint per diferents motius, perquè un dels meus problemes és l'obesitat que pateixo, no és l'únic. I en realitat doncs, també està relacionat amb alguns dels altres. La meva experiència, la meva forma de viure la malaltia és negativa, suposo que com qualsevol altra malaltia, i especialment les patologies que no depenen dels altres, de l'atenció mèdica que es rep, sinó que depenen bàsicament d'un mateix, no? De l'actitud que un mateix adopti i de les accions que emprengui. Això ho dic perquè l'atenció mèdica que rebo penso que és immillorable, és la que ha de ser, és perfecta. I aquí l'únic que falla és la meva falta de voluntat, la meva falta d'implicació i d'una manera realment irresponsable. De vegades a mi em costa explicar-me a mi mateix com és que soc tan irresponsable en aquest sentit. I trobem moltes excuses. Les persones que patim aquesta malaltia tenim moltes excuses, que si és que menjo per ansietat, que no tinc temps de fer exercici, etc. No és veritat. O sigui, jo sóc conscient, confesso, que no faig el que hauria de fer, el que sé que hauria de fer i no ho faig. Per tant, la meva evidència és negativa, però diguem que la negativitat la està enfocada en mi mateix, no en l'atenció mèdica que rebo. Com penses que et podríem ajudar? Bueno, com deia, l'atenció mèdica que rebo és perfecta. No només tinc cap motiu de queixa, sinó que m'ho contrari. Penso que és molt bona. M'ajudeu tot el que realment em podeu ajudar. Si puc a fer visites, em doneu les recomanacions de la dieta que hauria de seguir, del tipus de vida que hauria de seguir. El problema, ja deia, és que jo no faig el que hauria de fer. A mi és un reforç positiu el fet de venir aquí amb vosaltres, perquè en certa manera és una manera d'obligar-me a fer el que hauria de fer. Si no ho faig, ja dic, és per negligència meva. Per exemple, a vegades, quan vinc a la consulta, també vinc en relació a la diabetis, que està totalment relacionada, diabetis mellitus, que està també relacionada amb l'obesitat, clar. I, per exemple, en les visites periòdiques, una de les coses que fem és pesar-me. No? Jo, cada vegada que em trobo en aquesta situació, tinc una mena de sentit de culpabilitat, perquè si no ha baixat el pes o inclús ha pujat una mica, la culpa és meva. I l'explicació, l'única explicació, lamentablement, és que no he fet el que sé que hauria d'haver fet. Llavors, ja dic, l'atenció mèdica que rebo, penso que no pot ser millor, és perfecta, i aquí el que falla sóc jo. No sé, dubto, perquè tinc alguns coneixements de psicologia i de vegades penso que potser una mica d'atenció psicològica o un tipus de teràpia em podria ajudar, però francament penso que no. Penso que no perquè el que s'ha de fer, el que hauria de fer, ho tinc perfectament clar i si no ho faig és per motius d'aquest tipus doncs que no tenen una explicació racional. Sí, bé. El tema de com em podeu ajudar a l'atenció primària, fent exactament el mateix que feu fins ara. És a dir, jo el que espero, no espero que feu res més, perquè és que penso que el que l'atenció primària em dona, en aquesta malaltia i en les altres comorbiditats que tinc, és exactament el que necessito, exactament el que s'ha de fer. Ja dic, aquí el que falla és la meva força de voluntat i espero algun dia sortir-me, avisés. És la típica malaltia doncs, com el tabaquisme o, per exemple, estudiar idiomes. No? És allò que sempre sabem que s'ha de fer, tenim present. A partir de 1 de gener ho farem, ho posaré en sèrio, ho fem i potser estem uns quants dies o unes quantes setmanes fent-ho fins que altra vegada caiem
en la dinàmica de la desídia, de la vida sedentària, de la mala alimentació, i és un cercle viciós del qual és difícil sortir. Suposo que la relació psicològica, però ja dic, tampoc no m'imagino una teràpia, per exemple, cognitiva o conductual que pogués fer canviar d'actitud. No, penso que no. Moltíssimes gràcies, Santi. Em sap greu el tema de dir-te constantment que ho fas malament, perquè nosaltres també tenim molt camí per aprendre i segurament podem millorar molt i tenim molt de marge, tant en l'adherència com en l'acompanyament que fem de la teva malaltia. Moltíssimes gràcies per això, per la teva aportació. Espero que us hagi agradat estar aquí amb nosaltres. I ara jo deixo pas a la Gemma, que farà una petita tovenda. Després donarem pas al... Perdoneu, que ara se m'ha anat a sol aquí. Perdó. Volia deixar passar el xat primer, però Gemma, primer fem la teva petita resum i conclusions. Sí, si vols ho fem així i dir-vos primer agrair-vos molt a totes les que us heu inscrit i connectat. Jo crec que potser vosaltres moltes de les coses que s'han parlat aquí ja les teniu com més integrades i més assumides, però jo crec que va bé de tant en quant que persones que treballen en l'àmbit, en el cas del David, doncs a la investigació, et puguin recordar que tot allò que sospites té un rigor i una evidència científica, és a dir, que no són solament corrents, noves formes d'abordar, sinó que són els resultats obtinguts de valoracions fetes per estudis que presenten conclusions amb una metodologia científica i que, per tant, aquestes conclusions les hem de tenir presents. La intenció una mica d'aquest seminari era veure com el focus potser l'hem de posar més en el canvi d'alguns estils de vida que no pas i que no sigui l'únic paràmetre o el paràmetre més important, la pèrdua de pes quan fem l'abordatge de l'obesitat, des de qualsevol dels entorns en el que el fem, reflexionar també sobre la qüestió de que la persona que pateix aquesta malaltia que ja hem definit com a la malaltia crònica, prevalent, complexa i recurrent, doncs no és l'única responsable del que li està passant i, per tant, en aquest sentit, doncs, dir-li al Santi que, evidentment, hi ha una part que depèn de la seva nivell d'adhesió i seguiment a les pautes que se li ofereixen, perquè estem induïts, influenciats per un entorn que ens facilita que això sigui així. Per tant, hi ha moltes coses a fer i a canviar. La responsabilitat no és exclusivament individual i veure també com n'és d'important que ens ajudin a superar barreres. Segurament el Santi el que ens ha expressat és que hi ha unes barreres que no aconsegueix identificar i que ell entén com que el seguiment que li feu des de la primària doncs és el seguiment adequat i ell no se sent assetjat per l'equip, però segurament hem d'ajudar a superar aquestes barreres que fan que el Santi no pugui avançar en aquest sentit. Jo destacaria com a molt important també el tema de l'evidència que tenim sobre la dieta mediterrània, aquest plantejament d'objectius centrats en aspectes qualitatius i no tant quantitatius i aquesta evidència que ens ha presentat la Violeta. I després, sobretot, potser acabar una mica amb que el principal objectiu que ens plantegem és el de generar i mantenir l'adherència en el tractament de les malalties cròniques i que en relació a l'obesitat tots els sectors tenim
un grau de responsabilitat en tenen les administracions, la part més política, la part de més de decisions de vida global i d'entorns, en té l'entorn de salut, en té l'individu, evidentment, en té els mitjans de comunicació, és a dir, hi ha una responsabilitat molt compartida. I per tant, en aquesta responsabilitat compartida, les decisions també és important que siguin compartides amb les persones que estan patint aquesta situació i fins i tot diria, no solament les persones, sinó amb el seu entorn immediat, les seves famílies. Destacar que, com totes vosaltres ja segur sabeu, doncs, l'entrevista motivacional és una gran eina favorable a la generació del canvi i a la millora de l'adherència i una mica acabar amb aquesta darrera frase que ens ha comentat, aquest darrer pensament i frase tan popular de l'Albert Einstein, no? Que si realment esperem resultats diferents al llarg del temps i aquests resultats a hores d'ara no estan sent gaire diferents en l'abordatge de l'obesitat, el que ens hem de plantejar, sense dubte, és que hem de canviar l'abordatge i que hem de canviar el mètode amb el que abordem la situació. Per part meva, res més. Espero que alguna de les coses que aquí s'han explicat, alguna de les coses que ens ha explicat el David, moltíssimes gràcies, David, per la teva intervenció, la Violeta també, i sobretot també la intervenció de la Ruth i el Santi, alguna de les coses que ens han dit ens faci reflexionar. Moltes de vosaltres potser ja això ho teníeu molt integrat i tal, però jo crec que amb un gran sector dels professionals que treballen en l'entorn de la salut és bo de tant en quant fer aquestes sacsejades en quant al que fem, deixem de fer o sabem que hauríem de fer. Jo res més, donar-vos les gràcies i obrir una mica el debat. Jo crec que hi ha alguna pregunta en el xat, Sarai, que podries plantejar a qui consideris dels professionals que han participat en aquesta sessió d'avui. Hi ha un parell de preguntes bastant interessants. La primera, crec que tant el David com la Violeta podrien resoldre una miqueta per ajudar-nos a aplicar això a l'atenció primària, era la de com ajudar aquest tipus de persones al tema d'ajudar-nos amb la culpabilització, no?, que senten tant anar a sobre, no? Llavors, a veure si podíeu donar-nos algun tip de... Evidentment que no som terapeutes nosaltres, vull dir, no aniríem a parar... Hi ha una companya, no?, que ha dit que el Santi sí que podria fer algun tipus de teràpia. Jo ara faig un apunt de primarista de que ara que ens han incorporat el rol del referent en benestar emocional comunitari, sí que era palès, no?, que podem fer moltes coses en activitat comunitària conjunta amb companys de psicologia perquè puguin fer algun grup de suport o tot el tema de la multidisciplinaritat que necessita l'obesitat, que això ho sabem des de fa molt. Però no sé, Violeta, si vols intervenir. Sí. El primer és tractar-los com els hem de tractar. Així reduirem, no, aquest sentiment. No cal que avisem. Directament tractar la malaltia com toca, no? Amb programes dissenyats d'aquesta manera, preguntant, coneixent, determinant les seves necessitats, no? Tot el que desenvolupem de tractament deveria estar basat en les necessitats, no? En el que nosaltres suposem que necessiten els pacients, no? Per això hem de demanar, hem de preguntar i hem d'escoltar. Penso que establint organitzant programes, com dèiem, crònics, de tractament crònic per la cronicitat i centrats en el pacient, és la manera en què ells es sentiran, no?, ben atesos. David, tu què en penses? Sí? No sé si... Sí, no, que estava mirant de poner el micro. A ver, yo soy investigador, yo hace mucho tiempo que no estoy en la práctica clínica, por lo tanto, mi opinión sería un poco pensando en las evidencias científicas que conozco. Yo lo que diría es que con respecto al tema del estigma, todo es muy nuevo, es decir, sabemos el impacto que tiene y sabemos que tenemos que cambiar. ¿Cómo lo tenemos que hacer? Yo no lo tengo tan claro, la verdad. O sea, de hecho, no conozco de programas que se hayan implantado y se haya evaluado su eficacia a largo plazo con esta nueva perspectiva, ¿no?, para reducir la culpa. Sé que en otros ámbitos de la psicología clínica
existen programas cada vez más que incorporan elementos de autocompasión, etcétera, ¿no? Que están dando buenos resultados, ¿no? Estoy pensando, por ejemplo, el trastorno límite de la personalidad, etcétera. Y muy probablemente puedan cogerse algunos de estos elementos y traerlos, ¿no?, al tratamiento de personas que tienen muy interiorizada esta culpa, ¿no? Que como hemos visto, es una barrera muy, muy importante, ¿no? Pero bueno, tendremos que ver un poco en el futuro qué programas, de qué forma y cómo funciona. Uh-huh. Creo que hay que ponerse a caminar, ¿no?, y ver un poco los resultados que van en esa línea. Si me permitís, yo quería hacer un comentario, porque estoy viendo los comentarios que veo que la gente uh-huh. está hablando mucho. Porque en el tema de la responsabilidad individual, y que tiene mucho que ver, que yo creo que hay algo que todavía, veo que hay alguna reticencia por parte de algunos comentarios a que esto se entienda y que de alguna forma la persona sigue teniendo una responsabilidad individual, si insiste, ¿no?, en algún comentario. Claro que sí, por supuesto que todas las personas somos responsables de lo que hacemos, pero lo que estamos hablando es de la relación que esto tiene con el tema del foco del tratamiento. O sea, yo creo que esta es la clave del cambio. O sea, si el foco es el cambio en el peso corporal, si el foco es la pérdida de peso corporal, ahí la responsabilidad no es del individuo. Esto es lo que la evidencia dice. Ahora, si estamos hablando del cambio de estilo de vida, entonces podemos hablar de herramientas que puedan ayudar, muchas, Violeta has comentado muchas, ¿no?, tú, que puedan ayudar a las personas a hacer ese cambio. Pero claro, si le estamos pidiendo a una persona que pierda un 10, un 15, un 20% de su peso corporal, o sea, es que le estamos pidiendo algo que la evidencia científica nos está diciendo que no es posible. Entonces, claro, ahí la responsabilidad individual no está. O sea, yo creo que es un poco vincularlo a los objetivos, ¿no?, del tratamiento. Claro, objetivos asequibles, ¿no?, a més, que siguin realistes, també, això és molt important. Clar. I no parlar de perdre, perquè a ningú li agrada perdre, ¿no? Volem guanyar salut, guanyar qualitat de vida. Bueno, hi ha molts aspectes que podríem comentar. Gràcies, Violeta i David. Ara tinc una pregunta que potser, Violeta, va més cap a tu. És una pregunta que ens han fet molt al principi de la ponència també del David, però potser tu, que tens la clínica més a mà, podries contestar. És una pregunta complexa, eh? És llarga. Jo començo i al final jo crec que sí que... És que al principi diu, per què es diu que és un problema en el sobrepès i l'obesitat grau 1 fins a IMC de 35 si no augmenten clarament la morbid mortalitat? És el que s'anomena la paradoxa de l'obesitat. Fins i tot hi ha casos que aquests grups tenen millor pronòstic, la gent normal, amb IMC de menys de 25, perquè malgrat l'augment molt important de l'obesitat arreu, des de fa 30-40 anys, no minva l'esperança de vida, tot ha augmentat, no? I si és una malaltia que augmenta el risc de malaltia cardiovascular, el càncer, no? Com? És aquesta paradoxa que ens està plantejant el company. Sí, bé, l'he vist la pregunta al començament i, bueno, no, jo no ho tinc entès així, no. Això no es pot dir. L'obesitat redueix sempre l'esperança de vida i el seu tractament l'augmenta. Això és molt important. Hi ha dades, hi ha estudis que ho fixen en 9 anys en el cas de la diabetes mellitus, no? El tractament de la diabetes i de l'obesitat al llarg de la vida, 9 anys, I bueno, i això està documentat i puc tenir la referència. De fet, quan l'he vist, no sé si em deixeu compartir una altra vegada pantalla, puc, perquè fa poc he participat en una conferència on he fet servir una diapositiva que he pensat que potser... La veieu, això? Perfecte, Violeta. I volia comentar, és una diapositiva del doctor Vidal, el nostre cap d'institut, que m'ha deixat per una xerrada on parlava de quan hi ha excés de pes corporal, que es pot considerar la persona amb obesitat com metabolically healthy o metabolically unhealthy, no? I fa una mica referència al teixit adipós, a la toxicitat del teixit adipós que té la persona. I aquí, aquesta és la diapositiva que vaig pensar de seguida que vaig veure el comentari, on sabem, encara que això que diu la companya que no estem d'acord, és que sigui quin sigui la definició de metabolically healthy obese person, no? Person con obesitat,
tanto a los 5 como a los 10 años se observa que puede pasar a ser unhealthy, ¿sí? O sea que va a ir a peor la progresión de la enfermedad. Eso es un, eso, estoy nada más que compartiendo el artículo por si lo quieren revisar, ¿sí? Quien tenga la idea de la paradoja, eso ha quedado obsoleto en la cantidad vasta evidencia que tenemos ahora de la eficacia del tratamiento de la obesidad. Y bueno, y nada, gracias por la oportunidad de aclararlo, porque pensé enseguida en esta diapositiva de Vidal que em va deixar per aquesta xerrada. Gràcies, Julieta, per contestar. Jo crec que ha quedat molt clarificat. Hi ha una altra pregunta, que és que si... Bueno, jo puc respondre també si en una entrevista motivacional en 10-15 minuts a consulta si és una cosa realista, no? Jo, per la meva part, jo puc dir que sí, evidentment partint de la base que l'obesitat és una malaltia amb cronicitat, no? Que hem de veure repetides vegades i que és un camí, és una carrera de fons, no? Que diem, no? Que no és d'avui per a mañana i tot sovint doncs, hem de començar. L'inici de l'entrevista seria amb preguntes molt clares, per què has vingut, quins són els teus objectius d'haver vingut a buscar ajuda, què creus que tu podries fer i quin és el teu pensament sobre per què has vingut fins aquí, no? Que jo crec que és molt important que després identifiquin quins són els seus punts forts perquè puguin fer ells, no, el canvi d'estil i després com poder mantenir aquests, no? Jo crec que, evidentment, que hem de tenir les agendes preparades, això no ocupa l'espai d'avui, però sí que han d'haver unes agendes que ens donin espai per tenir aquests 15-20 minuts per fer una primera aproximació i donar-nos aquesta visita d'acollida amb una entrevista motivacional, que després, evidentment, no serà, ja no torno a veure, i ara ja t'he donat dos tips, perquè els tips se'ls ha de donar ell, o la persona, no? Ha de trobar-los ell, hem de tirar d'aquell fil amb aquestes preguntes obertes, i ser molt assertius en allò que ell considera que pot fer, no? O ella. I la idea és, sí, jo crec que sí, que en 15 minuts, en 10 segurament no, sí que es podrem presentar i saber quin és el paper de cadascú dins la consulta, però poca cosa més, no? Però si tenim 15 o 20, que podem obrir una bona caixa de Pandora, entre cometes, i que ell comenci a tirar del carro. Clar, clar, és que això no hi ha moltes idees que podria transmetre aquí. La primera és que està bé parlar amb el pacient del temps que tenim a la consulta i com el volem organitzar, aquest temps. Si són 10, són 10, si són més, millor, però no tant tampoc, perquè no, hem de ser realistes i potser organitzar el temps. Potser, si és el primer cop, sí que estaria bé que tinguem una agenda una mica més llarga de temps perquè ho mereix la situació. Tenim aquest privilegi de parlar amb ells i intentar nosaltres comprendre com podem ajudar-lo, no? És una cosa nostra i potser podem lluitar una mica més perquè la primera visita sigui més llarga i a partir d'aquí el que tenim, tenim. I si anem centrats al tema, ho podem resoldre. Ara bé, també podem proposar un canvi en aquest inici de la consulta, de la visita. No tenim que fer sempre el mateix, de que vingui aquí, tu aquí, jo aquí. Vale, jo ara aquí tinc una cadira molt més ergomètrica, no hi ha barrera, això és de panxa, estem junts, però no té per què ser així. Vull dir, podem treballar, fer un treball previ a casa amb el pacient d'una altra manera, digital, ho estem fent ara amb l'espai d'experiència del pacient, volem innovar les primeres visites i tot això està per venir. No, hem de sortir del model de vinc, ve, l'atenc, se'n va, no? S'ha de canviar tot, fins i tot això. Vull dir que pensem com podem articular aquest temps. Si fem més grups, aquí també hem après molt dels grups, hem après molt dels pacients en grup. I tot això ens ajudarà a construir, però sortint de visites, tu aquí, jo aquí, i no, potser ells tenen que treballar, poden enviar preguntes, podem resoldre's, podem fer visites mèdiques compartides també amb més pacients i més terapeutes, firmant consentiment de confidencialitat, etcètera. Hi ha moltes possibilitats. Només tenim que voler canviar el com estem fent ara.
Sarai, en el xat ja diverses vegades surt un tema que a mi també sempre em té una mica l'espineta posada, que és el tema de la nomenclatura que utilitzem, no? I aquí hi ha diverses persones que han parlat de patim o tenim, eh? Patim obesitat o tenim obesitat. Jo posaria també el focus en treballem amb persones o treballem amb pacients, eh? Sempre són pacients. El concepte pacient és una mica, per definició seria una mica... I després és el mateix que quan ja fa temps que estem doncs, recordant que no treballem, no treballem amb obesos, la població no són obesos, hipertensos, celíacs, no? O sigui, que són persones que en un moment donat o de forma crònica tenen un trastorn o una malaltia. Per tant, jo crec que aquest cuidar el llenguatge i la forma d'identificar les persones també és quelcom que hem d'anar integrant, com ho hem fet amb el gènere o com ho fem amb altres entorns de col·lectius que es poden veure afectats per la nomenclatura que utilitzem també a l'hora de citar-los en els estudis, en els articles, en les presentacions, etc. Hi ha més gent també que comenta en el xat que diu, escolta, aquesta paraula crònic és positiva de cara a la definició de l'obesitat? Quan tu amb una persona que pateix aquesta malaltia d'entrada li dius, això és crònic, d'alguna manera estàs vetant les possibilitats d'avançar? I diu, pues, si és crònic, què hi farem? No? Si a mi m'ha tocat això, pues, què hi farem? No sé, és quelcom que ha anat sortint i penso que està bé de comentar-ho. I després també algú que diu, senyors, és que la relació, senyors i senyors, la relació amb el menjar és molt diferent que amb el tabac o l'alcohol, perquè, tot i que també es pot crear una certa relació d'addicció, tu pots deixar de comprar tabac, no entrar en llocs on es vengui, i pots fins i tot deixar de comprar alcohol o tenir un accés més difícil, però el menjar l'has de continuar comprant. I, per tant, la teva relació amb el menjar és, sí o sí, sempre quotidiana. I la facilitat d'accés i la facilitat de tenir disponibilitat a casa de l'accés és molt diferent que amb altres elements que tu pots apartar més de la teva vida. I penso que també és una reflexió interessant que ha sortit. Eh? No sé per si voleu aportar alguna cosa més. Bueno, sí, m'ha agradat els comentaris i el xat. Estava llegint el xat i ens estan sortint temes molt, molt interessants. No? El tema de la cronicitat. Bueno, ens va bé lluitar-ho perquè els programes poden desenvolupar-se en atenció primària i amb atenció contínua. Per això ens va bé. Després parlar amb el pacient, bueno, depèn de la informació que tingui el pacient sobre la seva malaltia, donem informació, també els metges fan aquesta feina, no?, de donar informació de qualitat. I després ja arribarem a si és crònic o no, però també per afiançar la importància de que considerin que això no s'ho trauran de sobre fàcilment. Vull dir, és cert, és evidència de que és un problema crònic, que no es cura, ni tan sols després de la cirurgia bariàtrica. Que nosaltres sapiguem, la cirurgia bariàtrica no cura l'obesitat. Oi? Tornem a tractaments d'aquest tipus, paliatius de suport i de seguiment i de reforç continu. I bueno, penso que podem aprofitar el punt de cronicitat per afiançar els programes i el que deia en el xat també, el tractament farmacològic, no? Que ara tenim tractament farmacològic, tenim resposta, però no està finançat. I aquí entrem en un altre arduo terreno, però no, la insulina està finançada i els fàrmacs per contra obesitat no, no? I llavors, bueno. No sé si tenen el mateix grau d'evidència, Violeta? No encara, però bueno, s'està generant molta, és molt nou. Els fàrmacs per que estan funcionant ara són molt nous i bueno, arribarem. Sí, suposo que sí, exacte. Suposo que és aquest espai de temps que es requereix quan no es tracta de vacunes i de pandèmies i d'epidèmies d'aquestes com que hem tingut. Necessita un temps per generar un nivell d'evidència que justifiqui
la compra pública, no?, dels fàrmacs. Jo sí que, si em permeteu, afegir un comentari molt breu sobre aquest. Jo sí que penso que la definició de l'obesitat com un problema crònic és un avenç molt important. Clar, que el concepte de la crònic implica això, no? Bueno, doncs si és crònic no puc fer res, no? Aquest és l'error, no? O sigui, que tinguis una malaltia crònica no vol dir que no puguis tenir la major qualitat de vida possible dins de la vivència d'aquesta malaltia, no? I d'això penso que es tracta, no? O sigui, com es fa en la diabetes i en altres malalties, no? Tu pots tenir una diabetes controlada i amb una molt bona qualitat de vida o no, no? O sigui, jo penso que aquest és el canvi d'abordatge, o sigui, reconèixer que hi ha aquestes dificultats en el tema de la pèrdua sostinguda important de pes, però que això no implica que tu no puguis tenir una qualitat de vida. Totalment. Fan uns canvis importants, no? I això també té una relació, penso, amb un punt que he llegit, que dic, quina raó que té aquesta persona que està escrivint això, que és veritat que el gran problema que suposo que es trobareu a la pràctica clínica és que els pacients volen altra cosa. I els pacients, per molt que nosaltres tinguem aquesta perspectiva nova, els pacients el que volen és perdre pes. Això és veritat, ho estan dient allà. I aquest és el problema i aquí està el tema del canvi de narrativa. O sigui, és que això no es canviarà fins que no hi hagi un canvi radical a molts nivells. O sigui, no només en els sanitaris, sinó a nivell de comunicació pública, etc. Perquè, clar, mentre la gent continua tenint l'esquema de que l'obesitat és un problema de pes, i que són rebutjats perquè tenen un sobrepès i un excés de pes, si això no canvia, és molt complicat que els pacients vulguin altra cosa. Això jo ho entenc i és molt difícil, això costarà. O sigui, això no canviarà d'avui a demà. Trigarà temps, serà difícil. Però bueno, ja tenim una mica el camí marcat i les pautes, no? Els factors per on ens haurien de moure. Per seguir... Ai, perdó. És interessant, però estem ja quasi 12 minuts fora de temps. Sarai, mira a veure si selecciones... Jo, sí, m'agradaria, mira, fer aquesta petita reflexió, aquesta pregunta m'ha agradat, era el tema de fer una reflexió sobre el tema de la gordofòbia i aquest moviment que hi ha ara, que no sé si heu vist per l'Instagram, del positive, body positive, o aquest salut en totes les talles, no? L'altre dia comentàvem a pediatria que, bueno, està caient fort i normalitzar d'edat, no? Ja hi ha hagut algun intent de campanya, si recordeu, temps enrere, per part d'alguna marca comercial de sabons, d'utilitzar i també de corseteria, sobretot en sector femení, d'utilitzar cossos normalitzats, ja no dic cossos normalitzats, cossos reals. I penso que les bones estratègies publicitàries a llarg plaç hauran de col·locar-se sí o sí en aquesta línia perquè sí, perquè és el que toca i el que haurem de forçar que sigui. Jo voldria que es posés en pantalla la Maria Manera, que ens ha ajudat molt a organitzar aquest seminari, i Sarai, si ho consideres, potser podem anar tancant, donant les gràcies. Sí. Jo agrair-vos a totes les persones que estan aquí atenent encara la webinar i que ja portem més de 330, que encara estan amb nosaltres. Han estat connectades en el moment més àlgid, 420 persones. Sí, 420. I ara que passem un quart d'hora encara n'hi ha 313, o sigui que moltes gràcies. Molt, molt engrescadors aquests comentaris i de veritat són enriquidors per tothom. A comentar que hi havia alguna persona que deia el tema de que una psicòloga estaria bé a l'atenció primària, és el que he comentat abans, que ja tenim el referent de benestar comunitari, que alguns centres ja comencem a incorporar i que això ens ajudarà molt a l'abordatge més grupal, comunitari, no tan individual, però sí que aniria molt bé, a banda, evidentment, del suport de les persones que necessitin ja perquè presenten doncs, angoixes o altres malestars de la vida que s'han de tractar, no?, a nivell terapèutic. Després, el tema de les nutricionistes, dietistes, nutricionistes que ara tenim incorporades i que moltes estaven aquí a la formació, que moltíssimes gràcies també per la vostra atenció, les infermeres i les metges i les metgesses que estan aquí a peu de canó també. Gràcies a la Violeta, ha estat molt interessant, moltes de les dades les coneixíem però altres ha estat molt bona la teva visió
en el tema de les noves dinàmiques que fem amb les persones que esteu tractant. És molt, molt d'agrair. I el David, que ens ha donat tota aquesta visió des de l'estudi, de la psicologia, de com també millorar també les nostres paraules. Jo, si he dit patir en algun moment, doncs intentaré PNL aquí dentro i deixar de patir i més tenir. Això és molt important. I també agrair-vos a la Gemma i a la Maria per convidar a l'AIFI, que és la nostra associació, les infermeres de famílies i comunitària d'atenció primària d'aquí de Catalunya. I moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Ens trobem en algun altre foro. Gràcies. Gràcies.